Bé, molt content de poder sumar una altra victòria a casa davant de l'afició i només queda dir que super orgullós de formar part d'aquest equip que, tot i que pràcticament ha perdut ja la categoria, segueix entrenant cada dia i competint cada partit com si ens hi anés la vida i ara només queda seguint aquesta línia de fins a final de temporada, competir cada partit i intentar sumar els màxims punts possibles i res, força Junquera.